Les cares de felicitat entre els veïns i veïnes que diumenge esperaven impacients a l'exterior de l'espai polivalent de Muntanyola marcaven els primers passos d'un dia històric al municipi, el de la inauguració del tan reivindicat consultori mèdic. La reunió que el passat mes de gener mantenien l'alcalde Carles Morera i el conseller de Salut, Manel Balcells, ja feia saltar totes les alarmes. En un comunicat emès llavors a la web de l'Ajuntament ja anticipaven que el nou espai obriria portes ben aviat. I no els faltava raó. En un acte que diumenge reunia veïns i veïnes, però també professionals del CAP del Remei, que és qui gestionarà l'espai, s'inaugurava un equipament que obria portes al cap de només unes hores, aquest dilluns. Bueno, sí, avui és un dia especial, vull dir que realment inaugurem un nou consultori mèdic a Muntanyola, vull dir, això la veritat és que estem molt contents. Ja farà uns 3-4 anys que hi estem batallant, ja no només a nivell d'aconseguir que ens vingui l'infermera i el metge, sinó també aconseguir l'infraestructura que no teníem, construir-la. L'obertura del nou consistori mèdic permetrà als veïns i veïnes de Muntanyola deixar de dependre dels consultoris de Santa Eulàlia de Riuprimer o de Vic. Obrirà cada 15 dies i d'entrada s'hi oferirà un servei d'infermeria. A mitjà termini l'objectiu és que també compti amb l'atenció d'un metge. Pot ser que amb el temps acabem incorporant medicina, però no immediatament, perquè estem en una situació de falta de recursos, sobretot de personal de metges de família, i per tant hem de veure com ho anem encaixant, això. Doncs sí, la veritat és que ens fa feliços poder donar servei a la població de Muntanyola, que és una població que en aquest moment quedava una mica vinculada a Santa Eulàlia, però ells havien de baixar a Santa Eulàlia per l'atenció, i llavors poder disposar d'unes instal·lacions en què puguem oferir aquest servei, realment, doncs, sempre apropar els serveis a la ciutadania és una cosa bona. A banda de l'espai del nou consultori, l'Ajuntament de Muntanyola cedirà una sala de l'espai polivalent on Salut desplegarà activitats comunitàries. L'objectiu és promoure la salut i el benestar social. Els equips d'atenció primària han incorporat en aquests darrers anys professionals que fan molta activitat comunitària, sobretot de prevenció, com són els referents de benestar emocional, els nutricionistes i els fisioterapeutes, i aquestes sales en un espai comunitari com aquest, doncs li va molt bé a l'equip de primària per poder fer aquestes activitats. Amb la posada en marxa del nou equipament finalitza un període de negociació entre l'Ajuntament de Muntanyola i el Departament de Salut, iniciat ara fa 3 anys.